Molt bon dia. Cada any es detecten a Menorca 3 nous casos de càncer infantil, uns 50 arreu de Balears. I en lloc de reduir-se, malgrat la creixent inversió en investigació, el nombre de casos no baixa. L'esperança de vida, de fet, entre els menors que són diagnosticats és del 80%, especialment alta en els casos de leucèmia. Motiu de més, creuen des de l'Associació de Pares amb Fills de Càncer, per cuidar encara amb més detall de l'assistència que reben els menors de les illes menors i la seva les famílies disposen de pisos propis a Mallorca on reben atenció hospitalària, però renuncien a fer ús de les habitacions que s'han habilitat per aquesta finalitat a l'Hospital de Son Espases. Consideren un contrasentit que se'ls faci passar més temps del compte a dintre d'un hospital i mantenen, per tant, viva la reivindicació perquè es construeixi una residència de nova planta a Palma per a menorquins i eivissencs. Avui que vespre se'n farà partíceps d'aquesta reclamació i d'aquesta celebració als FIATs, que formen part del Consell Infantil de Ciutadella, un plenari de joves regidors d'escola que s'adherirà d'aquesta forma al Dia Internacional que avui commemoram. Avui que vespre, de fet, al magazín 5 dies, i connectarem en directe per saber com transcorre aquest Consell Infantil dedicat específicament al càncer infantil internacional.